Capítol 5. Aquella nit, en Daniel va descobrir que la seva vida s'assemblava més a les imaginacions absurdes que provocava el seu avi que no pas les novel·les que ell havia llegit i que tant li agradaven. Com havia pogut ser tan innocent de que una simple flor podria canviar la seva sort? Adéu, amics. Ha sigut la millor nit de la meva vida. Daniel, Ah, hola. com t'ha anat? Molt bé, genial. Explica'm, has triomfat? Sí, la triple corona. M'han trepitjat, m'han mullat i m'han pagat una bufetada. Ah, i com que no hi ha tres en un burro, he caigut a terra. Sí, soc real com tu. Per això li demanaria que s'enamorés de mi per sempre. Ho sento, Daniel, però si no m'haguessis mentit... Mentit, jo? Si m'haguessis deixat que t'ensenyés a ballar... Ensenyar-me a ballar? Miri, deixa'm en pau. El que m'ha passat aquesta nit és el pitjor que em podia haver passat en la meva vida. Tant de bo haguessin passat estiu, hivern i bé, 10 anys. 10 anys? Per què? D'aquí 10 anys les coses que em passaran estaran més a prop de les que desitjo. N'estàs segur? Clar que n'estic segur. D'aquí 10 anys seré un novel·lista d'èxit i no tindré cap problema relacionat amb les noies. Daniel! Sí? Es diu com jo. És que és un tu. Com? Et presento a tu mateix, d'aquí 10 anys, la nit de Sant Joan. Sí, és clar. Hola, Imma. Sí, bé, raja, gent. Ostres, quin soroll, no es pot passejar per enlloc. Sembla que tothom s'hagi tornat boig. Sí, i molta agressivitat a la mina. Ara mateix vinc de la Rambla i he hagut de marxar corrent perquè era plena d'avisos. Avisos? Policia. Com sempre. He vist aquell teu fastuós al motet. Com es diu aquell tio? Ah, sí, el Valverde, el de dret, ja sé què vols dir. He hagut de marxar corrent perquè aquest tio em té gritxat. Estàs fixat? Fitxat no, però sembla que tinc el telèfon interceptat perquè cada vegada que despell fa com una mena de tit que no em fa cap gràcia. Ostres, doncs més en compte, Seguiem. Llavors, vols dir que aquest seré segur? Calla, escolta. A mi aquesta nit em carrega. Ah, sí? Per què? Jo què sé, a mi aquesta història dels pàters, la coca, el xampany, no em semblen més que xorrades perquè la gent consumeixi, no? A Caparball no és més que una alienació, no te n'adones? Sí, això s'ha de valorar des de la perspectiva del mercantilisme familiador, no? O sigui, aquí passa una cosa molt clara. Quan un sistema s'estructura sobre tota una sèrie de plataformes que es connecten entre si, trobes que la dinàmica que impulsa moviments de la no miris amb aquesta cara que ja que sé que pots una mica revisionista, però compte, si tens una mecànica determinada introduïm uns elements del progrés per dir en paraules senzilles, dinamitzen les plataformes i crear una mena de dialecte, llavors ja no és revisionista. Hem perdut la comunicació? No, bàsicament s'ha encarregat. És la incomunicació total, si estàs d'acord? Total... Jo no puc ser aquest Toni Matías, Les persones canvien. però no es transforma en un... En un progre? Què? Un progre, un hippie, un perroflauta, perquè ho entenguis. D'aquí 10 anys podràs canviar el món, però sembla que només tindràs un discurs i Però jo no puc ser ell. És la Com pot estar parlant de la incomunicació quan tot el que diu és incomprensible? I a sobre no és que ja digui res, és la incomunicació totalment està d'acord. És la incomunicació total, si estàs d'acord. Total... És la incomunicació total, si estàs d'acord. Total... És la incomunicació total, si estàs d'acord. Total... És la incomunicació total, si estàs d'acord. Totalment d'acord amb tu, Daniel, s'ha encarregat. Mira, jo encara diria més. A mi no em cal que sigui la nit de Sant Joan o la de Santa Filomena per passar-m'ho bé. El que cal és organitzar-se. Un cop tens clar el que vols fer, t'organitzes un sopar, una orgia, una pel·lícula Antonioni... Una orgia, un seminari, una assemblea... Exactament això mateix. Ara per què toca? Tot s'acot de pito cap a la revetja. Bé. Jo, aquesta nit, no vaig a revetja per principis. A nivell de principis i a nivell d'unes conviccions objectives que la gent ni es planteja. Perquè aquí no hi ha progrés ni hi ha res. Ho sento, però no em don la gana. Doncs jo m'adreço plenament a la teva proposta. Ah, sí? Ostres, que bé. Això és el que podríem dir-ne la hipocresia lúdica i institucionalitzada. No passa el mateix que amb el delta, no que s'ha del delta. En realitat jo t'estic transmetent un sexe, McLuhan, oi? Ai, se m'ha fugit del cap. Se m'ha ido el santo al cielo per dir a nivell de tòpics. Ostres, portes un vestit molt maco, T'agrada? És d'Eivissa. Ah, però no és indi. Home, la roba és índia, que més índia no pot ser, però l'he comprat a Eivissa. Ah, jo portaria tot indi, tot.
No et preocupis, que ja et portaré jo una túnica d'Eivissa i vaig molt sovint quan m'agafarà de preu. Estic angoixada perquè cap a Eivissa. Allà s'espera un ambient tan ferm. Allà la gent no et mira si vas ara pel carrer, no? Com a Amsterdam, Londres, com ha de ser. Ja ho conec. Allà em busco i em trobo a mi mateixa. Fins i tot ens banyem en pilots. Què dius que què? Ens banyem en pilots. Hosti, tu, això és la praxi, Oi que sí? Aquí tu miris per on tu miris, immaculada la cosa fa pena. O sigui, tu agafa qualsevol nivell de relació, no sé com podria ser el sexe. T'has fixat com assimila la burgesia aquesta qüestió? El sexe que hauria de ser una cosa ben transparent. Te l'has fixat com han manipulant aquesta qüestió? Home, no cal que vagis gaire lluny. Aquest tema surt a casa meva a l'hora de dinar i, bueno, els meus pares es posen d'un violent tallat. No tenen gens clar, si és que no saben què dir. En canvi, el que jo penso, immaculada, és que la gent com tu o com jo... Ho tenim molt més clar. Jo crec que sí. Mira, jo t'he telefonat per una raó molt concreta. I és que, bueno, si en tens ganes, que si vols aquesta nit... Clar, si en tens ganes, si vols organitzar un moment de masses alternatives. Home, ara m'has pillat una mica de sobte, no m'esperava això. No, això t'ho has de meditar i pensar d'una manera més coherent. Ja em diràs què penses. Bé, d'acord. Escolta, què tens que va? Sí, espera que ho miro. Això... Un moment... Sí, bebè, què llegeixes? T'agrada? Aquest és collonut molt bo. Escolta, vols que parem? No em portes? No em porto, ho sento. No importa. Vols que per anar a xerrar més tranquils anem a casa del Tchaikovsky? Coneixes el Tchaikovsky? Clar que el conec. Vam anar als jesuïtes junts i, bueno, si vols podríem anar a plantejar les plataformes alternatives i anar més tranquils a casa seva. Estic segura. I a part, estic escrivint una novel·la. Bueno, tinc que l'esborrant. Una novel·la? Què li havia dit? Bé, vaig pel primer capítol. Encara anem pel primer capítol? No pot ser. Com puc acabar el primer? Però bé, he pensat 13 títols diferents i m'agradaria que m'ajudis a escollir-ne un. Que bé. Només m'ha dedicat a inventar-me títols. A part, hi ha una cosa molt interessant i és que els pares del Tchaikovsky no estan. I, bueno... Home, haver-ho dit abans. D'aquí 10 anys les coses aniran igual o pitjor encara. Per això no creus que és millor viure el moment? Això que m'ha fet aquesta nit és el pitjor que m'ha passat aquesta vida. No creus que el pitjor seria ser un macari?